Hola, anem a veure com canviar la llengua per defecte al Classroom, vale? Jo tenia el Classroom en català i he canviat la meva compte per defecte, que el meu llengua per defecte a les meves comptes de Google de l'institut sigui en castellà, per poder fer ús de l'eina detecció de plagis, vale? Bueno, anem aquí, gestionar tu cuenta de Google, estic a la meva compte, gestionar tu cuenta de Google, i ara aquí em vaig a datos i personalització, tiro cap avall, i vaig a idioma. I aquí a idioma, bueno, el que he de fer senzillament és posar la llengua que m'interessa, en aquest cas he posat espanyol eh, perquè me funcioni el tema del, de la cerca de plagis. Bé, i això és tot, ja està, o sigui, això seria aquí, com veieu, doncs podríem diguem, ordenar la preferència de les llengües, castellà, català, tal, però la primera, perquè funcioni l'eina de detecció de plagis, ha de ser idioma espanyol preferido, vale? Bé, i això és tot, no hi ha més que dir d'això.